un casco, unas ulleras, pedales automáticos y una bicicleta. Això y una pista ovalada como la del Velòdrom d'Horta es el que es necesita para practicar el ciclismo en pista. Algunos, como el Cristian, se van aficionar gracias a l'auge de las bicicletas a Barcelona. Fa 4 años vas a comprarme una bici para anar a trabajar. Y como que a Barcelona ha crecido el boom de las fixed, entonces mira, he visto al club Pista BCN y me he apuntado. Es una manera de escaparme del meu trabajo y de los estudios. Precisamente Barcelona ha acollit el Campeonato de Cataluña de Ciclismo en Pista, que consta de varias pruebas puntuables de velocidad, persecución y resistencia sobre la bicicleta. Enguany, el campeonato ha estat organitzat pel Club Pista Barcelona, un club novell que arriba amb moltes ganes de promocionar aquesta modalitat de ciclisme. Som un club molt jove, que bueno, tenim molts voluntaris i bueno, s'hem posat a fer-ho i bueno, estem aconseguint un dels millors campionats de Catalunya que s'estan fent els últims anys amb participació i amb organització. El ciclisme en pista també serveix per veure grans exemples de superació. És el cas del Juanjo, que va perdre un braç i una cama l'any 92 per culpa d'un accident de moto. Només 2 anys després ja era a sobre d'una bicicleta i a dia d'avui pot dir que és campió del món. Pues vaig començar perquè em vaig engreixar moltíssim, vaig engreixar-me 100 quilos, aquí com veieu ara peso 59-60, i aquí vaig començar a donar una volta i aquí el meu company caminant anava més ràpid que jo. Sempre tens de posar aquell punt de superació, de fer, vale, a veure si puc un puntet més. Tinc 50 anys i encara estic allí dient, hòstia, a veure si puc un punt més. I jo crec que a poc ho anem aconseguint. Ningú té de dir, això no ho pots fer. No, un mateix té de dir, a veure, anem a provar. Animar a tota la gent que es poden fer moltíssimes coses, que no es té de quedar un tancat a casa ni d'això, es poden fer moltíssimes coses. Sortir en bicicleta, muntar a cavall, córrer, nadar. I és que l'esport, i en aquest cas el ciclisme, suposa un gran estímul per tirar endavant i seguir sent feliç.